alguna cosa l'he llegida també, que aquestes terres estaven ja des de l'antic antigor, en la prehistòria, quan encara no s'escrivia res, solcat per un riu, el riu Túria, que també s'ha dit Iris. El riu Túria, a l'arribar en aquesta zona, doncs ja a la desembocadura, s'estenia i se desparramava i feia trossers, ramals, sols, d'estil del riu, formant un meandre, formant illetes. On més o menys ara està la plaça de la Mare de Déu, estava la illa més gran. I allí hi havia dos poblacions, dos poblats, menuders, sí, 5 o 6 o 7 cabanetes. A un costat hi havia uns que es dedicaven a la pesquera, eren pescadors, sí, perquè uns troncs i això havien fet unes naus rudimentàries que se tiraven pel sol, que ja n'hi havia peixos, se n'anaven a la mar i els peixos, la pesquera, la mar, lo millor és la mar. Els altres eren llauraors. Aquesta terra de sempre ha permès molt bones collites i podien fer-ne vàries i molt abundants. I clar, la millor era per a ells la terra. Els uns que lo millor la mar, els altres que lo millor la terra. La mar, la terra, la mar, la terra, la mar, la terra! Sempre estaven enfrontant-se, sempre estaven barallant-se, sempre estaven a la grenya. No es duien gens bé. El cas és que els peixos, animals, encara que menudet, algo de cervell tenen, i s'adonaren de la violència que n'hi havia en aquesta terra i se n'anaven. I no venien per ací, ni pel sol, ni per la mar, i molt lluny podien trobar els primers peixos. Els vegetals no tenen ni menudet el cervell, no tenen el cervell, i clar, creixien tan a gust i tan bé. Total, que els pescadors cada vegada eren més pobres i els pescadors cada vegada eren més rics. Els uns més pobres, els altres més rics, els pescadors digueren això no pot ser, això hi ha que solucionar-ho, això pot continuar així. I què feren? Miraren entre tots ells, el que s'alçava el primer, s'excitava l'últim, el que treballava més i mai protestava, o sigui, el més tonto, i decidiren que això era voluntari. Ixe tenia que agafar una de les seues embarcacions, endinsar-se a la mar i trobar fortuna i salvar-los de la pobresa que tenien. Però clar, si l'enviaven allà a alta mar i ell de pronto no tindria que menjar, se moriria, no podia ser, era un dels seus. I què feren? Tragant-se l'orgull, amb molta humilitat anaren als llauradors i es demanaren que per favor, explicant el que passava, que necessitaven trobar fortuna, que es donaren algo de menjar. Busqueu tot de la mar, no és tan bona la mar. Es diuen, ai, però és que els peixos no venen ara no n'hi ha peixos i no podem donar-los res, que se morirà de fam. Ui, no morirà, no és tan bona la mar, no és tan bona la mar, que no, però és que comprengueu que i tant demanaren, i tant insistiren, que al final, què feren els llauradors? Els donaren als pescadors perquè callaren un cap d'alls. Un cap d'alls, digueren els pescadors, un cap d'all, és el que havien donat. I què va fer el pescador voluntari? Amb el cap d'all ben agafat de la mà, allà que ha agafat la seva rudimentària embarcació i pel sol, nyec, a la mar Mediterrània. I d'allí a alta mar. I quan anava navegant, allà, a la llunyania, de pronte un puntet, un vaixell que s'acostava, un vaixell que anava fent-se més gran, un vaixell que tenia un màstil molt alt, un vaixell que en el màstil una bandera negra amb una calavera croquis. Era l'embarcació dels pirates d'aquella època. I què va fer el pescador? Amb el cap d'all, allí, se va tirar-lo allí, al fons de la seva embarcació, allí, ben renquetet. El vaixell que s'apropava, el vaixell que es feia gran, el vaixell que cada vegada era més gran, el vaixell que arriba i passa de llarg, sí, perquè com l'embarcació era tan poqueta cosa, no s'adonaren ni que existia. I el pescador allà amb el cap d'all continua el seu camí, quan de pronto s'ensorra. S'ensorra és que s'estaca en la sorra. En aquell temps, per a baixar de les embarcacions, o tenies que anar ensorrat per alta mar, perquè ja no feia profunditat, o tenies que parar a una roca, no hi havia ports.
s'estaca en la sorra, baixa el pescador, allí, xop, xop, se li ve una picoteta d'aigua i arriba a la sorra seca i es comencen a eixir, sí, perquè allò era una illa desconeguda, i es comencen a eixir d'aquella illa els habitants que comencen a dir, un foraster, i el portaren a presència del seu rei. Sí, el seu rei diu, el turista número 1, anem a falagar-lo, anem a complimentar-lo, i el fagalagaren tant, el complimentaren tant, li feren tants festes, li feren tant de goig, que ell estava feliç. Però clar, tenia un encàrrec i tenia un deure amb la seva família. Per això el pescador va anar al rei de la illa i diu, mire, escolta, jo estic molt a gust, estic molt content, vostè m'està tratant molt bé, i ho agraïs molt, però jo tinc un encàrrec i tinc que complir a la meva família. Sí, quin encàrrec és? De trobar fortuna. Molt bé, i què? Diu, pues que tinc que continuar en el meu camí per a buscar-la. Diu, molt bé, però mire, senyor rei, vostè m'ha fet molts regals i m'ha fet moltes coses bones, jo li vull tornar alguna cosa, li donaré el que tinc, el que dona el que té no està obligat a més. I què va fer? Li va regalar el cap d'anys. Va dir el rei, això què és? Diu, un cap d'anys. I això per què val? Diu, per fer allioli. Allioli? Oi, què bo! Allioli, què bo! I li va agradar tant al rei que li havia regalat un cap d'any per a fer allioli que li va omplir la seva rudimentària embarcació d'or i plata fins a dalt. I amb l'embarcació pleneta d'or i de plata fins a dalt, el llaurador, el pescador, se'n tornà cap a la nostra terra i allí arribà i tots se posaren contentíssims, tota la seva tribu de pescadors, tots feliços, feren un rebombori de festa. Que clar, s'assabentaren els pescadors. A l'assabentaren, està allí la cosa, i diu, que aquesta s'ha fet ara ris i nosaltres així i tal, doncs agarraren i miraren. Qui dels llauradors era el que s'alçava primer i excitava l'últim, qui treballava més i no protestava, el més tonto, i se decidiren que era voluntari. I li construïren un vaixell, però gran com una escola. Sí, i el vaixell gran com una escola l'ompliren fins a dalt de regals i de coses. I amb tot això ple pensaren que clar, encara que li posaren menjar d'hortalissa, l'hortalissa acaba podrint-se i el seu voluntari, que era de la família, allà en alta mar podia morir-se de fam. I per la nit, subvertissament, de puntetes, amagant-se sense que se l'adonaren, anaren on estaven els pescadors i els furtaren una xarxa d'ixes de pescar. I el llaurador amb el vaixell grandot ple de regals i la xarxa allà que se n'entrava en alta mar i allà que anava navegant i allà que anava tan content i feliç per a buscar fortuna, quan a la llunyania una llumeneta. Era el vaixell dels pirates d'aquella època que s'acostava, que portava el màstil la calavera negra i la calavera, la bandera negra, la calavera blanca, la calavera croquis, i el vaixell que s'acostava, el vaixell que arribava, el vaixell que estava més amunt, el vaixell que arriba i a l'abordatge! Clar, el vaixell del pescador era tan gran que sí que el veren i el deixaren pelat, li ho furtaren tot. Tot no. Li deixaren la xarxa. Sí, perquè com la xarxa és un estri de treballar i els pirates no treballen, tot ho furten, per què volen un estri de treballar? Li deixaren la xarxa. I allà que continua el pescador tot moí amb el seu gran vaixell i la xarxa i rac! S'estaca en la sorra. Havia arribat a la illa perduda i se'n baixa del vaixell, xop, arriba a la sorra seca quan apareixen els habitants d'aquella illa perduda. Un altre foraster. El portaren a presència del rei. El turista número 2. Anem a falagar-lo, a mimar-lo, a donar-li molt de comboi. I allà estava ple de festes i de comboi. Però el llaurador tenia un encàrrec i tenia que complir amb ell, i què tenia que fer? Doncs continuar el seu camí i li va dir al rei, senyor rei, moltes gràcies, vostè m'està tratant molt bé, jo estic molt agraït i jo li vull fer un regal, mire, li donaré l'únic que tinc. I li dona, què li dona? La xarxa de pescar. El rei mira la xarxa i diu, jo ple de forats, per què serveix? Diu, ui, per a pescar, això serveix per a pescar?
i li va agradar tant el regal de Déu, li vaig a fer el millor regal que tinc, la millor joia que tinc, el milloret de tot el que tinc. I què li va donar? El Cap d'Any. I el pescador, amb el Cap d'Any, tornà-se a València, a la tribu i a la seva família, i el donà el Cap d'Any, i els pescadors veient el Cap d'Any, aprengueren el lliçó. Sí, perquè després de tanta volta el Cap d'Any torna a ells. Se n'adonaren que la millor fortuna és saber entendre's en els demés, no despreciar i unir les forces. I per això els llauraors se tragaren l'orgull molt humilment, anaren als pescadors i els demanaren disculpes, els contaren la cosa i els ensenyaren a llaurar. I els pescadors s'entengueren la lliçó i els ensenyaren a pescar. I per això els valencians sempre han dit que som un poble de llauraors i pescadors, tots junts. Ara que no sé què ha passat, que al llarg del temps han anat deteriorant les coses i mireu per on, així com el riu, perquè se t'havia deteriorat i feia grans inundacions, el van apartar i va ben encausat i en un sol ben construït, i on estava el seu jardí, els valencians entre nosaltres no parem de discutir i enfrontar-nos, que si blanc, que si negre, que si blau, que si 4 barres, que si valencià, que si català, que si això, que si allò, sempre estem a la grenya. A veure si juntem forces i fem perquè estiguem el millor possible. Compte comptat, compte acabat.